Alguns de vosaltres poder penseu que sóc impulsiva, però crec que des que tinc memòria he somiat en anar a l'altra punta del món. I és que heu pensat mai quin és el moment exacte que us neix una idea? La meva poder va ser amb 3 anys quan vaig descobrir que la Terra era rodona, o als 5 que vaig escoltar per primer cop l'única adreça que mai oblidaré, o poder als 8 quan em llevava d'hora només per veure el seu programa de tele, o als 12 quan vaig estudiar els marsupials, o podria ser als 14 quan somiava en viure a prop del mar i ser una surfera. Poder mai sé quin és el moment que apareix aquesta idea al meu cap, ni per què. Sé que vaig plorar moltíssim quan vaig saber que podria creuar els oceans i fer-ho realitat. Així que vaig empaquetar les meves coses i vaig celebrar tot el celebrable amb els que jo estimo. I després d'una jornada molt llarga, vull dir, realment molt llarga, doncs vaig creuar el món. No deixeu que les vostres pors us parin, ni que la gent us digui que ho heu de pensar 2 vegades, perquè poder aquesta idea porta al vostre cap més temps del que tan sols sou conscients. Així que només us queda disfrutar-la. To live would be an awfully big adventure.